farigola, romaní, menta, ginebró, canyella i així fins a 80 herbes. I és que la ratafia és un dels licors que ofereix un ventall més ampli d'ingredients. A Cardedeu, per això, el museu realitza tallers basant-se en la recepta de la iaia Maria, una veïna de 95 anys que elabora una ratafia que es remunta a un mínim de 5 generacions. Actualment, la tallerista és l'Enrica Rente de Cabo, una amiga de la iaia Maria a qui va confiar-li la recepta, amb unes característiques ben peculiars. La ratafia de la iaia Maria té la peculiaritat de que es fa amb la lluna vella de maig, quan totes les altres ratafies es fan pel vols de Sant Joan. S'ha de fer per aquestes èpoques la ratafia perquè és quan la nou és verda, tendra. Amb la nou seca no ho podríem fer perquè la posem trinxada o algú posa la pell verda. I després, quan també les herbes estan més gemades, perquè llavors si les herbes estan seques ja no és el mateix. Llavors, una altra peculiaritat de la de la iaia Maria és que es fa amb dues tandes. O sigui, tothom posa a macerar, la és per maceració amb una base alcohòlica que per tant és destil·lada, tots els ingredients. I llavors, al cap de 40 dies, la iaia Maria treu el líquid resultant d'aquesta maceració i afegeix més base alcohòlica i més sucre, i 40 dies més. I quan ha passat els 40 dies, barreja els dos líquids. I llavors, els dos líquids resultats és la ratafia de la Deia Maria, quan els altres és un sol procés. Una recepta que ha passat, en aquest cas, de mares a filles. L enrica hi veu l'ampolla mig plena i creu que seguirà interessant a les generacions futures. O sí, sigui que jo diria que aquestes coses van en auge. Així com la joventut és molt passota amb altres aspectes, amb altres coses, vull dir, pel, des del punt de vista nostre, vull dir, tenen tot el dret a ser-ho si no els interessa, vull dir, no és que sigui una crítica. Amb això trobo que és una cosa que tenen una recepció molt positiva veient l'èxit de convocatòria del taller, la diversitat de sexes i edats, i com alguns prenien bona nota de les explicacions de l'Enrica, sí que sembla que la ratafia de la iaia Maria té corda per estona. Sí.